Doncs benvinguts i benvingudes a la formació sobre certificat digital i tramitació en línia de subvencions, específicament de subvencions de l'Ajuntament de Barcelona. Avui parlarem en una primera part d'aquesta formació sobre el servei de suport que oferim i després sobre dues temàtiques claus tecnològiques que ens poden causar molts problemes i moltes dificultats a l'hora de fer tràmits en línia, que per una banda és el certificat digital de la nostra entitat, que ens autentifica i identifica davant de l'administració o d'altres persones, i la segona part és un pas per pas de la plataforma de tràmits en línia, i en aquest cas de les subvencions de l'Ajuntament. Jo soc la Martina, treballo a Colèctic, a la cooperativa de Colèctic, que és una cooperativa del barri del Raval, i nosaltres aquest any oferim aquest servei de suport per les entitats en tramitació digital de les subvencions de l'Ajuntament, concretament per les entitats de Ciutat Vella. Comentar-vos també que en el marc d'aquest projecte, que aquest suport el fem tot l'any 2021, ens podeu consultar també al febrer amb el tema de justificacions o més endavant, amb qualsevol tipus de reformulació que vulgueu fer amb les vostres subvencions. I recursos que estem elaborant perquè tot això sigui més fàcil per vosaltres és, per una banda, dos videotutorials que un ja l'hem publicat. El primer és sobre la tramitació en línia, que és el pas per pas d'omplir el formulari i tramitar la subvenció, i l'altre és sobre el certificat digital, com el podem tenir, que segurament la majoria de les entitats ja el teniu, i l'altra part és com el gestionem. Si el tenim, per exemple, en l'ordinador del president o de la presidenta, però aquest any és una altra persona que fa les subvencions, doncs com el podem passar d'un ordinador a l'altre, o com l'hem de renovar en cas que estigui a punt de caducar. I també us ensenyem breument com fer la tramitació d'un nou certificat digital. Aquesta formació que estem fent avui també la tindrem en un format més pràctic i molt reduït. Per temes de pandèmia poden participar només fins a 5 entitats o 5 persones i la farem presencialment el dimecres i el dijous d'aquesta setmana a les 5:30, a 5:45. Us podeu inscriure per e-mail, sisplau. Demanem a totes les entitats que vulguin participar que s'inscriguin per la limitació de places. Només hi ha 5 places. I ens podeu contactar per telèfon o també oferim cita prèvia pel suport presencial. Podem quedar un dia d'aquesta setmana o de la setmana vinent si és per tramitar les subvencions i us ajudem, us donem un cop de mà. Teniu aquí a sota les nostres dades de contacte, teniu el nostre telèfon, que és el 93 176 09 64 i el correu electrònic que és suportentitats@colèctic.com. I anem al tema que ens preocupa avui. Primer, parlem de què necessitem quan volem presentar una sol·licitud de subvenció en línia. En realitat, és molt semblant a el que utilitzeu o el que necessiteu quan presenteu una subvenció abans de manera habitual, de manera presencial per registrar. Doncs necessiteu el document bàsic 2 complet amb el projecte i pressupost, que en aquesta llista és el punt número 4. Aquí hi ha una petita novetat i, com veieu en aquesta llista, no surt el document bàsic 1, perquè aquest document ja no s'omple en format LibreOffice o Microsoft Word, ja no és un document de text que heu d'omplir, sinó és una pàgina en el formulari. I ho ompliu en el moment de presentar la subvenció. Després, també necessitareu, que posa aquí el punt 3, les dades de l'entitat, el nom, la raó social, el NIF, les dades de la persona que porta la presidència actualment i les dades de contacte. És molt important que les dades de contacte siguin les dades de contacte de la persona que gestiona subvencions, perquè aquí rebreu les notificacions i ha de ser un correu electrònic i un telèfon que sovint el aneu mirant i revisant per veure a temps si se us demana més documentació o qualsevol altra gestió. I també recomanem que tingueu a punt o present les subvencions rebudes l'any passat. I ara les dues coses més tecnològiques amb les que ens preocupem en aquesta formació. Primer, heu de tenir el certificat digital vigent
i l'heu de tenir de la persona representant. Després us expliquem com tenir-ho, com revisar-ho i com instal·lar-ho en el vostre ordinador. I heu de tenir l'ordinador amb un navegador actualitzat. I en realitat aquí la segona part serà després com instal·lar el certificat digital en aquest PC, en aquest ordinador. I també dir-vos que pot ser un ordinador amb Windows, pot ser un ordinador amb Linux, amb Ubuntu, per exemple, o també pot ser un Mac. Amb qualsevol tipus de sistema operatiu, celebrem molt aquest fet que amb qualsevol tipus de sistema operatiu i també amb els de programari lliure podem omplir correctament la subvenció. I ara sí, anem al certificat digital. Una de les opcions que és molt probable és que tingueu un certificat, però que no sabeu si realment és vigent encara. I aquí tenim dues pàgines web on podeu revisar si el certificat encara és vigent. Teniu per una banda el certificat d'IDCAT i després, per una altra banda, el de la Fàbrica Nacional de Moneda i Timbre. Us explico molt breument la diferència entre aquestes dues tipologies de certificat, que en realitat són molt semblants, però el que passa és que l'IDCAT és el certificat català, mentre la Fàbrica Nacional de Moneda i Timbre és a nivell espanyol. I això vol dir que és vàlida per totes les administracions de territori a Espanya i l'IDCAT és vàlid per les administracions a nivell català. I podeu comprovar si el vostre certificat és vigent si entreu en aquesta pàgina. Per exemple, si voleu revisar si l'IDCAT és vàlid encara, podeu clicar a www.idcat.cat i després anar a la secció Renovar que teniu baixant el portal. Ara us ho ensenyo. Veieu aquí el portal correctament? Heu saltat amb mi al portal de l'IDCAT? Diria que sí, sí, acabo de veure l'IDCAT aquí. Correcte. Aquí heu d'anar a la secció 3, a sota de la secció 3, a l'enllaç que posa renovar el certificat. Si cliqueu aquí a renovar el certificat, us sortirà la possibilitat de tramitar la renovació. I el primer pas, abans de poder tramitar, fa una comprovació de la vigència i del període de renovació. Veieu aquí, per exemple, en el meu cas, si hi ha un certificat instal·lat en el meu navegador, us faig més gran perquè pugueu veure més fàcilment aquí les primeres línies. I posa data inici del període de renovació, en el meu cas, és el 10 d'abril de l'any vinent, del 2022. O sigui que el meu no toca renovar encara, segueix funcionant tot aquest any durant el 2021 i em seguirà funcionant durant el 2022 també i fins al dia 9 de juny del 2022. Això és una bona notícia, per tant, tinc un any i mig més de certificat. Si en cas contrari tinguéssiu el certificat de la Fàbrica Nacional de Moneda i Timbre, podeu clicar aquí en aquest enllaç de la Fàbrica Nacional de Moneda i Timbre i sol·licitar la verificació. En aquesta mateixa pàgina també teniu el certificat, les dades del certificat. Us sorgeixen aquí també les dades del certificat que teniu instal·lat. Per exemple, en el meu cas, aquest és el certificat de representació de Colèctic. Per suposar aquí el nom de la raó social és Colèctic i el NIF és el de Colèctic. I aquí també podeu verificar quan comença el període de validesa. Es va demanar aquest certificat el 21 de juliol del 2020 i és vigent fins al 21 de juliol del 2022. Per tant, el certificat de representació de Colèctic també segueix vàlid. Per tant, en aquest cas, amb aquests dos certificats, no caldria fer cap tipus de gestió. Els podem utilitzar tal qual per la presentació de la subvenció. També comentar-vos una cosa. Com heu vist, aquests dos certificats els tinc instal·lats en el meu ordinador, però pot ser que el tingueu en un altre ordinador. Per exemple, l'any passat potser heu fet la preparació i tramitació de les subvencions
encara a la vostra oficina. Però aquest any, amb el tema de la pandèmia, probablement moltes de vosaltres esteu fent teletreball i, per tant, estareu treballant, potser, des d'un ordinador portàtil diferent del que teniu abans. Pot ser un ordinador de l'entitat, però l'utilitzeu a casa. I és possible que no tingueu el certificat instal·lat. Les passes per instal·lar un certificat, la versió més senzilla que us explico aquí abans d'entrar en aquestes explicacions és, si encara teniu el fitxer amb el que vau fer la tramitació, l'original de quan vau demanar el certificat, llavors amb aquest fitxer us el copieu al vostre ordinador i si és un ordinador Mac o Windows, podeu fer simplement doble clic i se us instal·la el mateix certificat en l'ordinador. I no cal fer res més, potser heu de tornar a reiniciar l'ordinador i ja teniu el certificat funcionant. O sigui, torno a repetir, si aquest certificat, el que vau demanar fa un any o fa temps enrere, potser el teniu en un fitxer guardat o el té el vostre president o la presidenta en un fitxer guardat o el teniu en un USB, mentre tingueu aquest fitxer encara, el podeu instal·lar simplement fent doble clic. I el tindreu en el segon ordinador. En cas que no trobeu aquest fitxer o ja no existeix aquest fitxer perquè potser no s'ha guardat en el segon moment o està a l'oficina i no hi teniu accés, existeix una altra opció. Imagineu-vos que la presidenta de la vostra entitat, aquest certificat el té instal·lat en el seu ordinador, però vosaltres feu la tramitació i no el teniu en el vostre. Que sapigueu que un certificat es pot utilitzar en més d'un ordinador. El podeu tenir en l'ordinador del president o de la presidenta i també en l'ordinador de la persona que porta gestió de subvencions. I aquí us expliquem molt breument les passes per fer l'export i després l'import del certificat digital. El podeu fer amb Internet Explorer, amb Mozilla Firefox, amb Google Chrome o també amb el Safari. Però evitem entrar en tots els detalls aquí perquè cada navegador, en cada sistema operatiu, aquí teniu unes petites diferències. Si voleu que us acompanyem, ens feu un truc al nostre telèfon o ens envieu un correu electrònic, ens dieu quin és el vostre sistema operatiu i quin és el navegador que feu servir on teniu el certificat, us ajudem a exportar-ho. I un cop tingueu aquest certificat exportat, podeu fer el mateix. Podeu tornar a fer doble clic en qualsevol navegador de Windows i de Mac i en cas que fos un ordinador amb Linux, amb Ubuntu, per exemple, podeu clicar en la mateixa pestanya on heu fet l'export, podeu clicar sobre importar i també tindreu el certificat disponible. Tenim una altra opció, una altra casuística que podria passar a les entitats, que ja vau demanar el certificat digital, però ara mateix no el tenim i no el tenim perquè ha caducat o perquè ha canviat la presidència. Recordeu que el certificat digital ha de ser el nom de la persona que té poders de representació de l'entitat i en cas d'una associació, això com a mínim és el president o la presidenta. Ara us expliquem en molt pocs passos, ràpidament, com demanar un certificat de l'entitat certificadora IDCAT i després com demanar un certificat en cas que vulgueu un certificat de la Fàbrica Nacional de Moneda i Timbre. Tenen diferència aquests dos certificats, com hem comentat abans. L'IDCAT és un certificat que identifica a la persona física, mentre la Fàbrica Nacional de Moneda i Timbre identifica i acredita la representació de la persona. És a dir, acredita el fet que una persona és la presidenta o el president de l'entitat. Ara anem a veure primer com hem de fer per demanar el certificat d'IDCAT. Abans de tot, dir-vos que són 3 passes en el cas d'IDCAT. El primer pas és en línia, el segon pas és presencial i el tercer pas torna a ser en línia. És molt important que el primer i el tercer
l'heu de fer amb el mateix ordinador i no podeu formatejar l'ordinador entremig, entre el pas 1 i el 3. Anem a veure com és el formulari, veureu que és molt senzill. Podeu anar directament a la pàgina web d'IDCAT i clicar simplement sobre aquest enllaç del punt 1, sol·licitud del certificat. Podeu veure també aquí un vídeo que us explica de forma més exhaustiva com demanar el certificat, però com que nosaltres us expliquem això en el segon pas, anem a continuar i a omplir aquest formulari. Faig una mica més gran perquè es vegi més bé aquestes dades que ens demana i ens torna a demanar, aquí les dades de la persona. Si jo demanés aquest certificat, posaria aquí el meu nom, el meu cognom, les meves dades, el meu document identificatiu, amb el qual jo després, en el pas 2, hauré d'anar a acreditar la meva identitat, així, les dades bàsiques de la persona. També hem de posar l'adreça com a dades de contacte i un telèfon. I, finalment, qualsevol certificat digital té una pregunta secreta, resposta secreta, una pregunta de seguretat. Un cop heu omplert aquest formulari, el pas número 2 és el pas on hem de fer un pas presencial, és anar a qualsevol de les entitats de registre d'IDCAT. Són entitats col·laboradores on us podeu acreditar. Heu d'anar amb el vostre DNI o passaport, sempre ha de coincidir amb el número que heu posat aquí en aquest formulari i acrediteu la vostra identitat. Podeu anar, per exemple, a totes les oficines d'atenció a la ciutadania de l'Ajuntament de Barcelona. I, important, en temps de pandèmia, sempre s'ha de demanar cita prèvia abans d'anar-hi. I tornem aquí a la presentació. Si us fixeu, després de la validació de la identitat, el tercer pas és la descàrrega i instal·lació del certificat. En el moment que aneu a l'Ajuntament, a l'Oficina d'Atenció a la Ciutadania, un cop validat la vostra identitat, us donaran un document amb un codi que necessitareu per poder descarregar després el certificat. I per descarregar el certificat, doncs, torneu aquí al punt 3 de la mateixa pàgina. El que és molt important, aquest tercer punt, l'heu de fer des del mateix ordinador des del qual heu fet el punt 1. Cliqueu aquí, descarregar el certificat, torneu a tenir un petit vídeo per si us voleu deixar guiar i veieu que aquí la informació que us demana és el tipus de document acreditatiu, si és el NIE, si és el DNI, si és un DNI d'altres països o un passaport. El número del document i heu de posar les diferents... Heu de posar 2 vegades una contrasenya per poder descarregar aquesta... Perdó, heu de posar aquí una contrasenya per poder descarregar el fitxer que abans heu fixat en el moment de validar la vostra identitat amb l'Ajuntament i un codi personal, que també se us donarà en el moment de validar la vostra identitat. Aquests 2 codis els heu de posar aquí i amb això podreu descarregar el certificat i després fer les mateixes passes d'instal·lar-ho amb doble clic en Windows o en Mac i en importar en un navegador d'Ubuntu o de qualsevol altre Linux. I ara mirem com s'ha de demanar el certificat de la Fàbrica Nacional de Moneda i Timbre en 4 passes, que en realitat també són 3, perquè el punt 1 aquí ens explica el que ja hem escoltat prèviament, que és hem de tenir un navegador actualitzat i no podem formatejar a l'ordinador entre el punt 1 i el primer i l'últim punt d'aquestes tasques. És molt important de fer tot des del mateix ordinador per no perdre el certificat i aquestes dues temàtiques ja les hem resoltes també pel certificat d'IDCAT. Hem de fer
passos molt semblants hem de fer. Primer, omplir una sol·licitud en línia, després, segon pas, hem d'anar a acreditar la persona representant i ho podem fer a través d'una oficina de correus amb un formulari, després finalment hem de descarregar i instal·lar el certificat. El que és diferent aquí és el pas d'omplir la sol·licitud és en línia, és una altra pàgina web, que si cliqueu aquí podeu veure la pàgina. És un formulari relativament senzill que us demana el NIF de l'entitat, el correu electrònic i serà confirmat. El que és important i quasi no es veu aquí és que s'ha de clicar en aquest últim enllaç que posa pulse aquí para consultar y aceptar las condiciones de expedición del certificado. Aquí heu de clicar sí o sí, perquè si no, no podreu acceptar les condicions. Heu de baixar fins al final. Jo ja m'ho he llegit, sisplau, llegiu-vos aquestes condicions i accepteu les condicions. I després podreu enviar la petició i podreu, amb això, fer la sol·licitud d'un certificat de representant d'una persona jurídica de la vostra entitat. En aquest cas, el certificat que obtindreu és un certificat que diu aquest certificat és de la Martina Mayrofer amb el seu càrrec o en format el seu càrrec de presidenta de Col·lectic. Per tant, autentifica i acredita el càrrec que té la persona. Aquí hem de fer després el segon pas. Ui, se m'ha anat. Aquí. El següent pas és, hem de també acreditar la identitat de la persona i en aquest cas no només el meu DNI i la meva identitat, sinó he d'acreditar que soc la presidenta, que l'Assemblea de Col·lectic ha votat i m'ha votat com a presidenta de l'entitat. Això ho ha de fer la presidenta o el president o qui tingui els poders de representació. En el cas de la vostra entitat, aquest pas, igual que en el cas de l'IRECAT, l'ha de fer el president o la presidenta i ha d'anar presencialment a una oficina, en aquest cas de correus, a fer aquest tràmit. I per anar a l'oficina de correus ha de portar 3 coses. Ha de portar aquest document que us el podeu descarregar i l'heu d'omplir amb l'ordinador i després l'ha de firmar el president o la presidenta manualment. La presidenta o el president també ha de portar el DNI i, a més, ha de portar un document que certifica els seus poders, la composició de la Junta en cas d'una entitat. I amb això aneu a correus. El que també passa és si aquesta tramitació a través de correus té un petit cost. Crec que són uns 5 o 6 euros, que ara no recordo de memòria l'import exacte, però té un petit cost. I amb això, un cop el president o la presidenta ha anat a correus, us donaran també un document amb uns codis i aquests codis els necessiteu per l'últim pas, que és descarregar el certificat. Descarregar el certificat de la Fàbrica Nacional de Moneda i Timbre. També comentar-vos que aquest últim pas també té un petit cost i crec que són 17 o 18 euros aproximadament pel certificat digital de representació. D'acord, amb aquests 2 primers passos ja tenim també el certificat digital. Important, podeu triar, només necessiteu un dels 2 certificats. Podeu triar si agafeu l'IRECAT o si agafeu el de la Fàbrica Nacional de Moneda i Timbre. Els 2 són vàlids per les subvencions de l'Ajuntament. Tingueu en compte que només el de la Fàbrica Nacional és vàlid per totes les administracions i tot tipus de tràmits amb altres administracions. Llavors, en cas que la vostra entitat faci més tràmits que són en línia avui en dia, us recomanem utilitzar aquest segon de la Fàbrica Nacional. En cas contrari, si només us presenteu aquesta subvenció, us serveix perfectament el certificat d'IRECAT també. Amb això hem repassat tota la tramitació del certificat digital, la configuració del certificat digital en l'ordinador i com traspassar el certificat digital d'un ordinador a un altre, que sapigueu que també ens podeu trucar i ens podeu enviar un correu electrònic si teniu dubtes sobre el certificat digital. I ara tornem un moment a l'aula per veure si s'ha sumat algú més. D'acord.
Doncs us proposo seguir amb el següent tema de la presentació i de la formació, que és comencem a tramitar la sol·licitud en línia. I això vol dir que ara hem arribat al moment de que tenim la documentació per la subvenció preparada, tenim el certificat instal·lat i és vàlid, tenim el navegador actualitzat i hem omplert el document bàsic 2 de la subvenció del nostre projecte i tenim tota la documentació. Amb això vol dir que el següent pas és anar a aquesta adreça. És l'adreça del web de subvencions de l'Ajuntament de Barcelona, on trobeu totes les subvencions. Obrim la pàgina i veiem conjuntament la relació de subvencions que tenim aquí i com arribar al tràmit. Probablement coneixeu perfectament aquesta pàgina i comentar-vos que actualment la convocatòria general de subvencions per projectes, activitats i serveis de districte i ciutat per l'any 2021 és la primera subvenció que veieu aquí a la llista. Aquesta subvenció anirà baixant a mesura que surtin noves que arribaran aquí a dalt. Si despleguem aquí també convocatòria, veieu la llista de documents informatius i enllaços al voltant de la subvenció. Aquí teniu tota la documentació des de les bases reguladores, la convocatòria, fins als documents, fins les guies per omplir els diferents documents. Per exemple, en el guió del document bàsic 1 s'expliquen com s'ha d'omplir aquest formulari, que aquest any és en línia i no és un document Word ni LibreOffice. I el guió del document bàsic 2 us explica pas per pas com omplir el formulari descriptiu del vostre projecte per la subvenció. Teniu el document bàsic 2 després aquí també per descarregar amb dos formats i és molt important. Si utilitzeu programari lliure i teniu LibreOffice o OpenOffice en el vostre ordinador, agafeu aquesta versió per programari lliure. En cas contrari, agafeu la versió per Microsoft Office. Teniu més documents informatius aquí i l'últim enllaç sempre en qualsevol subvenció de l'Ajuntament en aquesta pàgina és l'enllaç al tràmit. Cliquem a l'enllaç i entrem a la tramitació. Que podem activar la tramitació i iniciar la tramitació amb aquest botó de color lila i entrem a inicieu el tràmit. Ara, per tramitar necessitem el certificat digital. El certificat digital ens autentifica en aquesta plataforma de tramitació com a representant de l'entitat. I per triar el certificat que ja tenim instal·lat i preparat en el nostre ordinador i en el navegador hem de clicar aquí a certificat digital. En cas que utilitzeu l'IDCAT mòbil, feu la tramitació amb aquest botó gris que teniu aquí en la part superior. En cas que tingueu l'IDCAT sense IDCAT mòbil o el certificat de la Fàbrica Nacional de Moneda i Timbre, heu de clicar aquí a sota en certificat digital. Cliquem en certificat digital i a mi em surt ja la pàgina de tràmits de tramitar la subvenció. A vosaltres, possiblement, en cas que tingueu més d'un certificat instal·lat, us demanarà triar entre els dos certificats. Trieu sempre la versió de certificat que és vigent i vàlida de la vostra entitat que voleu tramitar la subvenció. Un cop hagueu entrat a aquesta pàgina, veieu aquí a dalt el pas 1, pas 2 i pas 3. Això és la guia per veure quantes passes ens queden en fer la tramitació. Per iniciar el pas 1, anem a continuar la sol·licitud de la subvenció. Cliquem a continuar en aquesta secció i anem al formulari de l'entitat. Torno a fer més gran aquesta pàgina perquè sigui més fàcil de veure. Si heu entrat amb el certificat de representació de la vostra entitat, us sortiran aquí ja les dades de l'entitat. Us sortirà el nom o la raó social, us sortirà
el tipus de document d'identificació de l'entitat i us sortirà aquí el número. En el nostre cas surt el NIF i surt també el número del NIF de l'entitat, de Collectic. El següent pas és haurem de posar les dades de la presidenta, del president o de la persona representant de la vostra entitat. I aquí hem d'escriure el nom i el cognom de la persona. I aquest nom i cognom realment sí han de ser nom i cognom de la persona que és la representant de la vostra entitat. Heu de seleccionar el tipus de document d'identificació de la persona, que podria ser el seu NIF o, en el meu cas, és el permís de residència. I heu de posar el document d'identificació de la vostra presidenta, del president o persona representant. El següent apartat ens demana el domicili fiscal de l'entitat. Aquesta part del formulari pot ser una mica complicat d'omplir perquè són diferents tipus de camps. Primer heu de triar quin tipus de via és on s'ubica la vostra entitat. En el nostre cas de Collectic estem al carrer del Salvador. Llavors, aquí he triat primer el tipus de via, que és carrer. El segon pas que faré és escric aquí el nom del carrer. Escric del Salvador. I el tercer pas, i aquest és imprescindible, aneu a cercar el carrer, perquè heu de triar el carrer del catàleg de carrers de Barcelona. En el nostre cas surt aquí Salvador, el seleccionem i cliquem el botó Insertar. I tornem al formulari original. I ara tenim el nom correctament seleccionat, fiquem el número de la nostra adreça, no tenim bloc ni escala, però sí, en el nostre cas tenim pis, i seleccionem el baixos. Ens demana també el codi postal, ens demana el municipi, que és Barcelona, i la província. El següent apartat tracta de les dades de contacte. I aquí és molt important que posem les dades de contacte de la persona que gestiona les subvencions. Això ha de ser un telèfon i un correu electrònic, com hem dit abans, on voleu rebre les notificacions. Si teniu mòbil de l'entitat, poseu aquí el mòbil de l'entitat. Si teniu un correu que llegeix la persona o les persones que fan, per exemple, gestió administrativa de l'entitat o gestionar les subvencions, poseu aquest correu aquí. És important que sigui un correu que es llegeix sovint, perquè si l'Ajuntament us demana qualsevol tipus d'acció, de presentar documentació, per exemple, us enviaran les notificacions aquí. Afegim aquí el telèfon i el correu electrònic. I com he dit, han de ser un telèfon. Si és mòbil de l'entitat millor, però han de ser telèfon i correu electrònic que es consulten, que es llegeixen amb freqüència. I anem a continuar, que ens porta a la part 2, a la següent part, que és l'apartat on hem de posar les dades bàsiques del projecte. Aquí posem, en el nostre cas, ara posem un nom de projecte que serà test, perquè és una presentació de prova que fem nosaltres aquí. Posem la persona responsable, en aquest cas, com és una prova, poso a mi mateixa, el lloc de la realització del projecte és Barcelona, i la data d'inici podem escriure aquí 01/01/2021, hem d'escriure en aquest format que ens diu, o també podríem clicar aquí i triar. Data de finalització és el 31/12/2021 i diem que el projecte té una despesa total de 2.000 euros i un import sol·licitat de 1.000 euros. Aquests dos imports, evidentment, han de coincidir amb el que expliqueu en el document bàsic 2 sobre el projecte. I aquí ja anem a la següent secció, que és triar la temàtica del projecte a l'àmbit territorial, a l'àmbit temàtic i al barri, però a l'àmbit territorial, al barri i a l'àmbit temàtic del vostre projecte que presenteu. Aquí podem seleccionar, per exemple, Ciutat Vella. I com que Collectic està al RAL,
seleccionem el barri del Raval i diem que presentem un projecte de l'àmbit temàtic cultura i de la línia projectes artístics i culturals, àmbit districte. Aquí teniu totes les línies de tots els àmbits temàtics. Seleccioneu l'àmbit temàtic i la línia del projecte que voleu presentar. Aquí, omplint aquest formulari una vegada, presenteu un sol projecte a la subvenció. Per cada línia on presenteu el projecte heu d'omplir tots aquests formularis. I seguim endavant amb el botó continuar. Ara només ens queden poques coses. Primer, hem d'afegir el document bàsic 2 en format PDF. Heu de tenir el document amb tota la descripció bàsica del projecte i inclòs el pressupost en format PDF. L'heu de buscar a partir d'aquí i un cop tingueu el projecte el podeu carregar. Seleccioneu al vostre ordinador el projecte i cliqueu sobre continuar. Amb aquest pas adjunteu el document de proposta amb la vostra sol·licitud de subvenció. I ara, quasi arribem al final, n'hi ha un penúltim pas que és la declaració responsable del compliment de les obligacions tributàries i verificació de dades. Aquí hem de llegir atentament les clàusules i l'explicació i si estem d'acord, cliquem a continuar. Ara, com a últim pas, veiem el resum de la sol·licitud que presentem al registre telemàtic. Encara no està presentat, encara podem fer modificacions en cas que trobéssim alguna errada, alguna cosa a canviar. Aquí veieu, podeu repassar i és molt recomanable que repasseu les dades que voleu presentar, les dades de la persona o entitat sol·licitant, les dades de contacte per notificacions, les dades de la persona representant i les dades bàsiques del projecte. Aquí podríeu tornar enrere a modificar qualsevol de les pàgines que hem omplert fins ara o podeu clicar sobre enviar i envieu la sol·licitud de subvenció. Espereu tranquil·lament uns segons fins que s'acabi la presentació de la vostra sol·licitud i és molt important, és clau que espereu fins a que surti aquesta pàgina, que us confirma que heu enviat correctament la sol·licitud de subvenció amb el número de tràmit i les dades d'entrada de registre, amb el dia i l'horari d'entrada de registre. I ara el pas quasi més important de tota la tramitació. Recordeu quan ho heu presentat abans, quan heu presentat una sol·licitud de subvenció per registre en format presencial? Doncs, un cop entregada la documentació i revisada, a registre se us donava un document amb el segell de registre i un codi que és el número de referència del tràmit. Doncs aquest és el document clau que ens hem de descarregar, que és el justificant de presentació a registre. Només amb aquest document, en el futur, podrem demostrar què és el que hem presentat realment. I aquest és el document que també necessitem per presentar qualsevol modificació. Si en el futur us demanen algun tipus de documentació addicional, si us demanen o si vosaltres voleu fer una reformulació del projecte, sempre heu de tenir aquest codi. Per tant, tal com abans vau guardar correctament i en un arxivador específic els justificants de la presentació a registre, que se us donava en registre en format paper, doncs ara toca descarregar, imprimir i guardar. Si voleu imprimir, però guardar en qualsevol cas aquest justificant de la presentació a registre. Cliqueu sobre l'enllaç i se us descarrega directament el document. Aquest fitxer és imprescindible i és superimportant que el descarregueu en cada una de les sol·licituds de subvenció que presenteu. Aquí teniu dos documents més. Aquest primer de fitxer generat és la sol·licitud. Aquest és el que abans era el document bàsic 1.
que és el document sobre l'entitat i les dades més bàsiques del projecte. I, finalment, tenim la descripció del projecte, que és el document bàsic 2, que heu carregat vosaltres en format PDF. I amb aquesta última plana hem acabat tota la presentació de les passes per tramitar en línia una subvenció a l'Ajuntament de Barcelona. Doncs moltes gràcies per la vostra participació i si teniu qualsevol dubte o qualsevol pregunta, ens podeu contactar al servei de suport en tràmits i ens podeu contactar en aquesta pàgina. Teniu les dades de contactar, teniu el correu electrònic de suport.entitats@collective.cat amb el telèfon de 93 176 09 64 i ens hi trobareu en directe de dilluns a divendres de 10 a 2 i de 3 a 7. Moltes gràcies. Gràcies a tu.